El Cementiri General de Reus ha inaugurat aquest dijous l'exposició La mort viscuda, un recorregut pels canvis en el concepte de la mort en els darrers segle i mig. De fet, l'exposició forma part de les activitats organitzades per commemorar els 150 anys del cementiri que es van encetar al gener i que s'allargaran fins a finals d'any.